Lo que no se puede es exhibir símbolos ideológicos relativos, además, al debate que vamos a emprender en la mesa. Creo que se entiende bien. Señor presidente, quizá vuelve a cometer un delito. Señora Gómez, no tiene la palabra. Bien, si cometo un delito, aceptaré encantado la condena. Señora Garrido y señora Costa, por favor, están expulsadas. Les ruego que abandonen la sala. Al puesto, no, yo no llevo solo nada, faltaría. Yo no llevo, no estoy en la esto mesa. Esto atenta a la libertad no, de expresión. No, señor, esto atenta a la neutralidad de la mesa. Yo llevo la camiseta. Atenta a la neutralidad. Pues entonces al puesto de diputado, no al puesto de la mesa. La mesa es imparcial. Pero tú no me mandas. Respeto a la mesa, por favor. Bon dia, ho acabem de veure. El debat sobre la llei de memòria democràtica ha tornat a encendre el Parlament avui. L'ESEN ha tornat a expulsar les diputades socialistes després que tornassin a exhibir camisetes d'Aurora Pi Cornell. Maria Antònia Serra, què ha passat? Bon dia. Doncs bàsicament ha passat que aquesta esmena a la totalitat amb la qual l'Esquerra volia impedir la derogació de la llei de memòria democràtica finalment no s'ha debatut i no s'ha debatut perquè tots els partits que l'havien presentada han abandonat l'hemicicle deixant només a la sala de les cariàtides a Partit Popular i Vox. És la primera vegada que una iniciativa d'aquestes característiques decau. Per aquest motiu el Parlament de les Illes. I operació policial contra el narcotràfic a Menorca. Desenes d'agents de la Policia Nacional participen en un dispositiu iniciat a primeres hores d'avui de matí al carrer de Torres Quevedo, a Ciutadella. L'operació antidroga forma part d'un dispositiu conjunt de la Guàrdia Civil a Sevilla i la Policia Nacional a Menorca. Carles Marquès. Una vintena de policies nacionals s'han intervingut en l'escorcoll d'aquest domicili a Ciutadella. Hi ha hagut un detingut. Policia Nacional i Guàrdia Civil parlen de diferents detencions, diferents confiscacions també de substàncies estupefaents i diferents escorcolls domiciliaris. I els 11 acusats del cas Multimèdia arriben a un acord amb el fiscal per evitar la presó. L'exsenador socialista per Mallorca, Antoni Manchado, i l'exsecretari general del PSOE de Calvià, Francisco Cano, reconeixen que van cometre fets delictius. De forma conjunta amb la resta d'acusats, han de pagar 260.000 euros per compensar el perjudici causat a les arques públiques. La Policia Nacional ha confirmat que té proves irrefutables que confirmen la mort accidental d'Agostina Rubini. Confirmen també que no hi va haver terceres persones. D'aquí a poc revelaran els detalls del cas. El govern sanciona amb 2,5 milions d'euros el propietari que llogava il·legalment l'assentament de Can Roba. Consideren que el promotor ha comès fins a 80 infraccions molt greus, una per cada infrahabitatge. I malestar dels veïns de Sant Rafel per les molèsties de les discoteques pròximes tot l'estiu i que s'han repetit amb les festes de clausura. Han presentat múltiples denúncies i passen pena que la situació empitjori l'any que ve amb la inauguració d'una altra sala de festes que s'obrirà a l'antic Privilege. La mort perinatal és moltes vegades encara ara un tema tabú. Avui, que és el Dia Mundial per la Conscienciació de la Mort Gestacional, Perinatal i la Neonatal, hem conegut el testimoni d'Annelise. Bueno, això és saltar i darrere per una frase molt guapa. I avui també és el Dia Internacional de la Dona Rural. Per visibilitzar el seu paper en les feines del camp, hem acompanyat na Tònia Ramon, que de ben petita ha viscut a la pagesia. La majoria de les associacions pageses de Menorca estan, per cert, presidides per dones. I avui us descobrirem alguns detalls del nou programa d'aquesta casa, el nou Late Night. Pim, pam, llum. L'artista plàstic, Berni, és un dels responsables de l'estètica urbana que, com veus, serà ben diferent a la resta de programes divertits.